Jo us presentaré, us faré una breu presentació del grup de recerca en polítiques, programes, serveis educatius i socioculturals, però després vindran aquí en Pere, l'Òscar i en Carles i us presentaran alguns projectes que tenim en aquest grup, que és, com ha comentat en Moi, és com un grup en diferents línies de treball en projectes de força envergadura. Som uns 14 investigadors implicats actualment, però, com veureu després, i com també ha comentat en Quim, molts dels grups, en la realització dels diferents projectes, compten amb la col·laboració d'altres professionals que estan treballant en el terreny i que potser no formen part formalment del grup de recerca, però sí que en els diferents projectes es compta estretament amb la seva participació i col·laboració. El grup té diverses línies de recerca, ens vau dir que en triéssim 3, hem triat les que potser ara tenen més pes o tenen projectes més actius. Hi hauria d'una banda la línia de joventut, educació i societat, la línia de mentoria social i la de democràcia i educació, que serien les 3 que hem triat, però altres línies de recerca que té el grup: participació, desenvolupament comunitari i animació sociocultural, estructura social, diversitat cultural, immigració i educació, escola i educació rural i renovació pedagògica. Algunes d'aquestes línies han tingut projectes en el passat i d'altres les tenen molt més vives ara, i alguns projectes han quedat més aturats, sobretot penso l'educació rural, que no hi ha en Jordina aquí, però que està més en stand-by. Us faré una breu presentació ara del projecte EVE, que correspon a aquesta línia de joves i educació i societat. El projecte EVE és la deessa de la joventut a l'antiga Grècia, era la deessa de la joventut a l'antiga Grècia. El projecte EVE és un projecte que en Pere és l'investigador principal, però ja pots venir cap aquí perquè ara tocarà explicar. Al projecte EVE hi participen, com veieu, diferents universitats. Treballem amb la Universitat de Girona, amb la Universitat Autònoma de Barcelona, l'Universitat de Barcelona, l'Universitat Pompeu Fabra i la Universitat de Madrid. El projecte es va iniciar el 2014, van tenir un ajut del Ministeri en el programa Retos, que va ser del 2014 al 2017. El projecte l'EVE es focalitza en el que és l'empoderament dels joves. El primer projecte l'objectiu que teníem era analitzar els espais, processos i moments d'apoderament dels joves i ho vam focalitzar en la mirada dels joves. Ens vam centrar, vam interpel·lar els joves per analitzar aquests espais, processos i moments d'empoderament juvenil i vam desplegar diferents línies d'actuació, així com diferents estratègies metodològiques. Vàrem aplicar qüestionaris als joves, vam fer 4 processos d'avaluació participativa, 6 relats de vida i vàrem elaborar un webdoc que en Pere ara, que pot començar a venir, us explicarà. Es resisteix, Es va acabar el 2017, vam fer la presentació al desembre passat i del 2018 al 2020 tenim el nou projecte, la continuïtat d'aquest projecte. En aquest cas també ens centrem en l'apoderament dels joves, però aquí interpel·lem els educadors. Per tant, primer mirat què diuen els joves i anem a veure què diuen els educadors que treballen amb aquests joves. Per tant, per identificar aquells factors potenciadors o limitadors de l'empoderament que es troben en les seves pràctiques quotidianes. Com ho farem? També tenim diferents línies metodològiques, o desplegarem diferents línies metodològiques, treballarem amb diaris de camp dels educadors, farem un qüestionari, o la intenció és aplicar un qüestionari a nivell de l'estat espanyol a diferents educadors, avaluació de programes en els que consti explícitament que treballen o que un dels objectius és l'apoderament dels joves i també realitzar un webdoc amb educadors. Una mica replicar l'experiència que vam fer amb els joves en el primer projecte, doncs fer-la amb els educadors. L'equip, us he dit, una cosa és el grup de recerca i l'altra són els projectes que es despleguen i amb els que comptem amb diferents professionals o altres investigadors d'altres universitats. En aquests som 20 i pocs investigadors que, com us he dit, són de la Pompeu Fabra, UB, UAB, etc.
I aquí tenim la pàgina web del projecte EVA, que la Sílvia hi està treballant, que la Sílvia Moya, que és la transfer que ens fa tot el suport a la recerca tant al grup CISA com en el GRES, ha treballat intensament sobre tot el tema d'imatge i comunicació. Si a algú li interessaria el projecte, com que ara no ho podem explicar, ja ben explicat, perquè hi ha vídeos, ja ben explicat el projecte que vam fer del 14 al 17, a nivell metodològic què pretenia, a nivell d'objectius què pretenia, amb què hem treballat. Ja es pot veure audiovisualment l'acte de presentació de resultats que vam fer a la Universitat de Girona, on es va repartir material, el material es pot descarregar. Hi ha un apartat on hi ha tota la divulgació del projecte de recerca i està ordenat per llibres, capítols de llibre, tesis, revistes, està tot catalogat allà i a cada document hi ha l'enllaç electrònic, de manera que un que vulgui es pot baixar tot el que hem publicat al llarg d'aquests últims 4 anys i hi ha l'accés a tota la documentació a través de la pàgina web. I la part més interessant, que és la que potser volia explicar-vos en un minut, era el webdoc. El webdoc, els que veniu de noves tecnologies, això ja ho teniu xupat, però els que no venim d'aquest àmbit, jo el vaig descobrir ara fa 4 anys que era un webdoc. Un webdoc és un documental on és un format web, però el documental tu decideixes alguns camins per veure'l. I per tant és un documental que no té un principi i un fi, sinó que pot tenir diversos camins per poder-se visualitzar, diguem-ho així, no? El webdoc nosaltres el vam construir amb 8 joves que van participar en un taller de pedagogia audiovisual on els vam formar sobre audiovisual, amb el mínim per poder-se gravar ells bé, tinguent en compte la llum, la veu, el so, 4 coses bàsiques, i els vam compartir amb ells un procés curtet, però un procés de sobre com el grup de recerca interpretava el concepte d'apoderament. Nosaltres l'apoderament l'entenem, i ja no m'allargaré més perquè ara aquí sí que ens n'aniria molt enllà, però com que hem parlat, el grup anterior parlàveu de temes d'emprenedoria, alguns altres han parlat de temes d'autonomia o d'emancipació, són conceptes que no són sinònims, no volen dir el mateix, però són conceptes que comparteixen una gran part de l'esfera de continguts en comú. És a dir, si jo hagués de representar gràficament, faria cercles i faria una intersecció més o menys gran en cada un d'aquests conceptes. Nosaltres interpretem l'apoderament juvenil amb joves com aquell procés que incrementa la capacitat dels joves per decidir i actuar conseqüentment amb allò que han decidit sobre la seva pròpia vida i sobre allò que afecta la comunitat de la qual formen part. Decidir, el primer concepte que he dit, i actuar conseqüentment amb allò que han decidit, que no és exactament el mateix. A Catalunya s'està demanant el dret a decidir, falta veure si actuarem conseqüentment amb aquest dret. No, ho dic perquè hi ha molts joves que decideixen que volen marxar de casa, però poden actuar conseqüentment amb aquest dret? Hi ha molts joves que saben portar un cotxe, però el poden conduir? Fa falta algunes coses per conduir un cotxe, fan falta algunes coses per poder viure autònomament i emancipar-se. I això ho podríem aplicar a la feina, ho podríem aplicar a les relacions afectives, ho podríem aplicar a moltíssimes coses. Té a veure amb les capacitats que parlaven d'emprenedoria, té a veure amb l'emancipació, però té a veure amb altres coses més. El webdoc és un documental amb 8 joves que van haver de construir 3 peces. Una peça era un autorretrat, l'altra peça era el retrat d'una persona que hagués estat significativa per ells de la seva vida i la tercera peça era un espai que ells identifiquessin que era apoderador per ells al llarg de la seva vida que ho hagués estat. Eren joves no de 16-17 anys, sinó que estem parlant de joves ja n'hi havia que tenien 17-18 anys i n'hi havia que tenien 24-25 anys. D'aquests joves n'hi havia de diferents procedències, ja veureu si algú entra al webdoc ho veurà. I és interessant perquè pots fer el recorregut de cada jove a veure això, pots fer el recorregut per espais, per la persona significativa i per l'autorretrat, o pots fer el recorregut per moments interessants. I llavors vas a parar a una graella on hi ha, no sé, les paraules clau que hi deuen haver, podrien haver 40 o 50, és un buscador, tu hi poses religió, pam, i et surten aquells fragments dels joves que parlen de religió. Emancipació, et surten els fragments dels joves que parlen d'emancipació. I això s'ha complementat amb un grup d'experts que es van fer en 2 sessions que parlaven sobre el relat dels joves. I llavors, quan tu fas la recerca per contingut, et surten fragments dels joves, però també dels experts que parlen sobre els joves. No sé si m'explico. Si ho haguéssiu vist, hagués estat molt més apassionant que veure'm a mi, però dona pel que dona.
Jo us volia ensenyar això com un dels resultats perquè té una certa... és atractiu i ens vam imaginar que avui, ja portant l'estona que portàvem aquí, veure una cosa així podia ser més entretingut, però no ha pogut ser. Res, us convido a veure. Si poseu projecte EVA us sortirà i si voleu veure directament ja ho veureu a dalt que us surt, us sortirà el directori i ja està. Posant projecte EVA us surt i si no projecteeva.com és la pàgina web, vull dir que no té gaire complicació. Gràcies. Bé, bones. Jo us presento una recerca que és finançada pel programa Recercaixa que està a punt de començar. Oficialment començarà d'aquí 15 dies i és una recerca que tot just estem a la cuina una mica dels inicis. De fet, la web encara no és oficial i no està fora. Però bàsicament la idea central de la recerca és explorar una mica el que s'anomena mentoria social i concretament la mentoria social relacionada amb la inclusió social de les persones immigrants i refugiades. En els darrers anys, especialment la darrera dècada, la mentoria està emergint com un instrument que moltes organitzacions del tercer sector, organitzacions no governamentals, fins i tot governs, estan impulsant per incloure les persones que venen de diferents contextos del món. Un exemple o diversos exemples de mentoria social que podem conèixer, un de molt proper és el projecte Rossinyol de la Universitat de Girona, que coneixem, però n'hi ha molts altres projectes, com per exemple el Pla Català de Refugi que ha impulsat la Generalitat de Catalunya recentment i que la lògica és de dir, creem un grup de mentors, de gent local que pot donar suport a refugiats. Una vegada surten del programa estatal de refugi, connectar aquestes persones refugiades amb gent local per promoure la seva inclusió social, la inclusió en la ciutat, en la vida quotidiana, en l'accés a una feina, etc. Són molts programes que van emergint, no només en el context de Catalunya, sinó també d'Europa. A Alemanya, per exemple, en el darrer any, el 2016 concretament, van arribar 1 milió de persones demandants d'asil. I allà moltes organitzacions cíviques i governs regionals han impulsat programes de mentoria. Per tant, el que és la mentoria està emergint com una eina, una estratègia per incloure a la gent estrangera, les persones estrangeres. El tema de fons és com d'efectives són aquestes eines. Això tenim molt poca informació, molt poques dades i d'alguna manera l'objecte d'aquest estudi és veure exactament com els programes de mentoria social fomenten precisament aquesta inclusió social. El tema de fons, els objectius de la recerca són bàsicament 3. Un, el principal, és fer una anàlisi de quines són els programes de mentoria social que hi ha enfocats a la inclusió social de les persones immigrants i refugiades a l'estat espanyol, perquè n'hi ha cada vegada més, veure quines són les característiques d'aquests programes i si aquestes característiques s'adeqüen a allò que la recerca que s'ha fet en altres contextos, especialment en el món més anglosaxó, on hi ha més recerca, s'adeqüen a les millors pràctiques, o que es diuen the best evidence, les millors pràctiques. Aquest seria un dels objectius centrals de la recerca. Un altre és veure l'efectivitat de 3 programes en concret. Un és el projecte Rossinyol, l'altre és el projecte Referents i l'altre és el programa català de refugi. Són 3 programes molt diferents entre ells. El projecte Rossinyol és per a adolescents d'escoles de primària i de secundària i que els mentors són estudiants universitaris i estan durant 9 mesos conjuntament, comparteixen 9 mesos. En el cas dels referents són joves extutelats que amb 18 anys es troben molts d'ells al carrer, amb molt poc suport social i econòmic i amb molt poca xarxa social. Molts d'ells fins i tot perden els papers, es troben en una situació d'indocumentació. Hi ha un programa que es diu Referents, que acompanya, que posa mentors a aquests joves perquè puguin tenir més autonomia i tenir un capital social més ampli perquè els pugui ajudar a la inclusió social en el futur.
Aquest és un tema molt preocupant cada vegada més perquè tenim més menors no acompanyats que van arribant, que van entrant a les institucions tutelars i que una vegada surten d'aquestes institucions tutelars, quan són majors de 18 anys, es troben en una situació molt difícil, molt vulnerable. I finalment el programa català de refugi és un programa de mentoria que no és d'un a un, sinó que es diu mentoria grupal, i el que fa és que un grup local, potser haureu sentit a parlar d'aquest programa, un grup local de 4 a 5 persones donen suport a una família refugiada o a una persona refugiada en el seu procés d'inclusió, per exemple, a qualsevol ciutat de Catalunya. Per exemple, ahir s'inaugurava el projecte Olot. Algunes famílies refugiades, com que hi ha desplaçament de les famílies refugiades per diferents punts de l'estat espanyol, les que han anat a Olot, que han arribat recentment, tenen aquest grup de suport. La idea és explorar aquests 3 projectes i veure quin és l'impacte i veure si s'han de revisar, perquè molt probablement s'hauran de revisar coses d'aquest projecte. El tema de fons és que el fem conjuntament amb les institucions, amb les organitzacions que porten a terme aquests projectes. Hi ha una coordinadora que es diu Coordinadora de Mentoria Social i és una federació d'entitats que fan programes de mentoria. I la idea és que els resultats d'aquest projecte siguin transferibles també a altres organitzacions, que altres organitzacions millorin els seus programes de mentoria en base als resultats que tregui o surtin del projecte. I també un element així important, un dels objectius, l'últim ja del projecte, és crear una plataforma digital lligat a una aplicació mòbil en la qual els mentors, durant les trobades que van tenint, van posant informació sobre les trobades, com estan anant, què estan fent. La idea és veure, a través d'aquesta eina informàtica digital, veure la fidelitat de la implementació del projecte. És a dir, en principi la hipòtesi és que quan els mentors són més fidels als objectius del programa, més efectes tindrà al final en els mentorats, en els refugiats o les persones immigrants. I bàsicament aquests serien els 3 objectius de l'estudi i ja veurem què anirà sortint. Molt bé. Algú deia que això de l'IRI és com un contenidor molt gran on hi ha coses molt diferents. El grup de recerca al qual pertanyo, aquest del GRES, de fet també és un contenidor on hi ha gent que fem coses molt diferents. Aleshores l'Anna ja ha dit que aquí hem presentat 3 línies. Jo treballo sobretot en la línia d'educació, cultura, educació i immigració. Com a línia semblaria que té més proximitat, per exemple, al que us ha presentat en Moisès. El fet que existeixi aquesta línia és que d'entrada en el grup hi havia 2 persones que a nivell de trajectòria personal havien treballat sobretot el tema d'immigració. Josep Miquel Palaudàries, que avui no és aquí, havia fet la tesi sobre aquest tema, jo mateix, tesina, tesi, i després conjuntament, ja des del grup de recerca, hem anat fent diferents recerques sobre aquesta qüestió. La meva tesi era més sobre racisme en un institut, una recerca de caràcter etnogràfic, després vam rebre un encàrrec de la Fundació Bofill per analitzar trajectòries educatives en el pas de l'educació secundària obligatòria a la postobligatòria, i després també conjuntament hem anat participant en recerques, i més d'ES i altres, a vegades amb gent de la Universitat de Lleida, sobre relacions família-escola, sobre associacions de persones immigrades, i aquests temes. De fet, en el grup també hi ha l'Eliseu Carbonell, que ell en el context del Prospexasso, i ara us explicaré això del Prospexasso què és, perquè ve a ser un altre contenidor molt gran on hi ha moltes coses que està ficat dins d'aquest altre contenidor, doncs ell acaba de fer una recerca sobre dispositius, sistemes d'acollida de la població immigrada en poblacions petites. Això del Prospexasso, que de fet és el que en Moisès m'havia demanat que us expliqués de què es tracta. De fet, això és un programa Interreg, on es demana la col·laboració entre institucions de totes dues parts de la frontera nord, Catalunya, a partir d'aquest any també Tolosa, la part sud, Girona, Consell Comarcal de l'Alt Empordà, també hi ha Universitat de Barcelona. Pròpiament no es demana recerca, sinó que es demanen iniciatives que posin en contacte el món universitari amb el món professional, amb el món social. El que passa que a vegades és molt prim dir fins on arriba el que és pròpiament recerca o aquestes accions, perquè de fet moltes de les iniciatives que heu comentat vosaltres són iniciatives de recerca molt estretament lligades amb l'exercici professional.
Aleshores, aquest Prospect Sasso, les sigles són molt estranyes, les van posar els francesos, això sí que ho tenen. És alguna cosa així com la prospectiva transfronterera en l'àmbit sanitari i social. Sanitari perquè també hi ha gent de la Facultat d'Infermeria, i del social, aquí entraria lo socioeducatiu, i sobretot gent de la Facultat d'Educació. De fet, els que ens hi vam implicar primer érem els coordinadors d'estudis, de pedagogia, de treball social i d'educació social. El que es fa des de la facultat, aquí hi ha iniciatives diverses, per exemple hi ha en Hossen i la Pilar Albertín, que estan donant a terme recerca sobre el tema de la prostitució transfronterera. Hi ha l'Anna, que està treballant en temes de joventut, en línia una mica amb el que ha explicat, també en grups de treballs amb joves. Sé que me'n deixaré algun. Ja us el diré després. En Xevi, diu-m'ho tu. Perdona, això, serveis professionals, i després en Quim Bruguer, que ha fet el relleu en Manel Barbero. Val. Bueno, però tu també hi ets, no? Ja veieu, com que és un contenidor, de fet, cadascú tira una mica per la seva, això també és veritat. Feina tenim a coordinar-nos. De fet, estan fent un treball molt d'interacció amb el món professional per analitzar situacions problemàtiques que són d'interès dels professionals i amb els quals la universitat pot fer o assessorament o promoure, endreçar aquest debat, i entenc que també aprendre d'aquest debat que genera sobre les necessitats que es detecten en la formació o la intervenció en aquest àmbit professional. Jo dins d'aquest Prospect Sasso faig una cosa semblant, més centrada en l'àmbit de la immigració, que és el que tradicionalment n'he tocat. Jo tradicionalment l'havia tocat més a partir de l'àmbit educatiu formal i tenia interès en anar-ho desplaçant cap a l'àmbit informal i tractar temes més de medi obert, de barris i sobretot de joventut. Aleshores, dins d'aquest projecte he organitzat un grup amb persones que treballen a la intervenció social, treballadors socials, educadors socials, sobretot de diferents ajuntaments, per conèixer quines són les intervencions que estan fent en aquest àmbit i intentar detectar o entendre les problemàtiques que ells detecten en aquest àmbit, i a partir d'aquí entenc que en el futur poder anar definint jo progressivament temes de recerca que em puguin servir per donar resposta a aquestes necessitats. Jo diria en tot cas que la qüestió que tracten en Quim, en Xevi, la que tracta l'Anna o aquesta que estic fent jo, tenen aquest punt en comú que és fer recerca molt a partir de les necessitats que es detecten des de l'àmbit professional, que em sembla que també és un tema que una mica ha anat sortint amb altres presentacions i que potser a la tarda en podem parlar, perquè diria que més enllà de la dispersió temàtica apareixen maneres de treballar bastant compartides en grups diferents. Em sembla que era això. No, perdoneu. Ai! Això ho faig amb els estudiants, No, com que és que resulta molt difícil definir què és IRE, com que al final tots som investigadors, se l'ha d'interessar una altra cosa. La meva trajectòria personal, però també compartida amb l'Eliseu i amb altra gent, és fer recerca, però també treballar en temes de cooperació. Aleshores, jo formo part d'un equip que fa més de 20 anys fem cooperació a camps de refugiats saharauis, en temes de patrimoni, que l'heu tocat altres grups. Això partia d'un encàrrec de fer una mena de museu amb una finalitat molt concreta i molt clara per part d'ells. Després aquí va haver-hi com un relleu, vam treballar amb arqueòlegs més per la protecció d'aquest patrimoni, i ara a mi que això s'està reorientant, i ho estem reorientant més en la línia d'aprofitar aquests museus o aquests centres per vincular-los a les escoles o perquè actuïn més com elements de dinamització sociocultural. Serà interessant dir-ho, perquè les persones que hi treballem també som de l'IRE, també hi ha gent de fora, però també lliguen amb alguns interessos que hi ha per aquí, que ho sapigueu.